Hola, bon dia, som l'Adrià, la Summer, la Únic i jo, que em dic Michelle. Som la classe de segon de l'Escola Palma de Mallorca i la nostra investigació es titula Què passarà amb l'aigua dels plàtans amb el pas del temps? La idea va sorgir després de fer una pluja d'idees a classe sobre l'aigua. Ens vam voler centrar en l'aigua que contenen els aliments. Aquest vídeo dels meus companys ho explica. Després de moltes idees de l'aigua, havíem descobert que tots els aliments porten aigua i volíem investigar-ho. Mireu, si no posem aigua a les fruites, no creixen i volem saber què passa a l'aigua de la fruita. Com no podem investigar el que succeeix amb tots els aliments, escollim un, el plàtan, ja que aquest aliment és molt familiar, tant en cru com en deshidratat, és a dir, sense aigua. Vam formar 5 grups i cada grup tenia noms d'un color. En aquest vídeo, els meus companys us expliquen cada grup que va decidir afegir els plàtans. Jo soy Luc, no? I hem posat azúcar. Quan? Jo soc el grup verd i hem posat oli. Jo soc el grup blau i l'hem posat sal. Jo soc el grup lila i hem posat aigua. Jo soc el grup rosa i ha decidit agafar aquí. Cada grup tenia un espai a l'aula. Per grups vam pensar que els podia passar als plàtans i vam escriure les hipòtesis. Per recollir les dades teníem una graella en el vídeo els meus companys com expliquen com la omplíem. Una imatge i després amb el tamany mesurem amb la cinta geomètrica i amb el color mirem amb la lupa, alta lupa, i posem si és marró, fluix i el pes mesurament amb la balança i posaven els grams i els números dels grams que es feien. El oloràvem amb el nas a veure si estava, que feia fàstic, agradable. Fermesa, a veure si estava dur o tot. I després, observació, a veure si el menjaria o no el menjaria. Ja està. I tenim una pista, a veure si no pisaves per escriure aquí. Després, cada grup va analitzar les dades i van arribar a les següents conclusions. El grup cru de la sucre, el plàtan cru, la sucre ha absorbit l'aigua i està podrit, i el de deshidratar no l'ha passat res. O la suma de l'oli i el plàtan deshidratat no l'havia passat res i el cru s'havia podrit una mica. O la suma del grup lila i el plàtan cru està ple de fongs i el deshidratat havia absorbit tota l'aigua i està tou. O la suma del grup rosa i el plàtan cru no s'havia podrit i el plàtan deshidratat no l'havia passat. O la suma del grup blau
plàtan cru estava molt podrit i el plàtan deshidratat estava normal. En les conclusions finals vam comprovar si les hipòtesis eren certes. El següent vídeo ho explica. Les conclusions havien agafat el primer d'hipòtesis i hem vist que no sempre es pot acceptar. Mirem el meu grup, no hem acceptat ninguna. I hem après Si ells volien dir que hem après moltes coses. Després, cada grup va explicar les seves conclusions a la resta de la classe. Després d'escoltar-nos, ens vam adonar que ens havien passat coses semblants. Tots els plàtans crus s'havien fet malbé. En canvi, el plàtan deshidratat, tots estaven igual, menys un al grup que li va posar aigua, que si es va fer malbé. Així que vam arribar a la primera teoria. El que fa que els aliments es facin malbé és l'aigua que contenen. I la segona teoria, a l'afegir aigua a un aliment deshidratat, modifiquen les seves condicions si es fa malbé. Finalment, vam fer una reflexió individual del que vam aprendre amb la investigació i vam donar sentit a la frase «l'aigua és vida». També vam reflexionar sobre les tasques en grup i identifiquem els nostres punts forts i dèbils. Per acabar, pensem que aquesta tasca ha estat divertida, curiosa i sorprendent. I hem après a experimentar i investigar. Moltes gràcies per la vostra atenció.